Persones de renom de diferents àmbits formaran les segones jornades de la Penedesfera, que aquest dimarts ja han presentat el programa amb els corresponents actes i taules rodones. Per citar-ne alguns hi trobarem el president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach, l'expresidenta del Parlament Basc, Izaskun Bilbao, o representants de mitjans de comunicació com Salvador Cot, del diari Avui. Aquests, doncs, seran alguns dels que els dies 12 i 13 de juny es faran a Viladecavalls en el marc d'una trobada dels amants dels blogs d'internet, aprofitant l'esperit universal d'un penedesenc com el mestre Casals. Les segones jornades de la Penedesfera no només tindran espectadors presencials, sinó que les ponències es transmetran en directe via internet a través del web de Ràdio i Televisió El Vendrell, que els permetrà intervenir des de casa seva. La Penedesfera ha escollit Viladecavalls per celebrar la segona trobada amb els seus blocaires, que ja estan al voltant dels 450. Aquest portal, anomenat Penedesfera, ja té un any d'experiència i recull tot d'opinions de persones que tenen blogs, els blocaires de l'Alt i Baix Penedès, Garraf i Anoia. Les segones jornades de la Penedesfera inclouran taules rodones i tallers sobre les eines que ofereixen la web 2.0 i les noves tecnologies des d'una vessant social, participativa i col·laborativa. Durant els dies 12 i 13 de juny es faran 4 taules rodones. La primera d'elles tractarà com les noves eines de comunicació estan transformant la política actual. Serà un debat a càrrec d'experts en polítiques 2.0, com el president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach, l'expresidenta del Parlament Basc, Izaskun Bilbao, o Genís Roca, expert en xarxes socials. I aquí hi haurà un debat, però sobretot volem que aquest debat no sigui un debat entre aquestes 5 persones, sinó que tots ells facin una molt breu intervenció, perquè creiem que un esdeveniment com aquest, i més apostant pel 2.0, ha de comptar amb l'aportació de tothom. Per tant, volem que hi hagi molt de debat, sobretot amb els diferents assistents que vinguin i que intervinguin i que preguntin i que hi hagi un debat real entre el públic i entre aquestes persones que venen. La següent taula, divendres 12 a 2:15 del vespre, serà amb responsables empresarials i de l'administració analitzant les dificultats de l'accés de les ciutadans a la xarxa. Dissabte a les 10 del matí es debatrà sobre el present i futur dels mitjans de comunicació, amb representants de portals i capçaleres tradicionals com Salvador Cot, del diari d'Avui, i Xavier Güell, fundador de Tendencias.tv, entre d'altres. A les 12 del migdia iniciarà la taula rodona titulada Contra la crisi, la xarxa, i definirà com una empresa pot ser activa a internet, millorant el màrqueting i la comercialització. Ja a primera hora de la tarda es farà un taller de videoblogs i altres eines del web 2.0, explicades per a tothom qui vulgui començar o aprofundir en aquest món dels blogs, Twitter, Facebook i altres. És fer una mica una presentació, una unificació de saber per què el Twitter i per què el Facebook, per què el blog són tots dos, o tots tres, o totes això són eines 2.0, és a dir, que tenen en comú totes aquestes eines, que els hi poden aportar. La qüestió és que, igual que internet, la xarxa també s'autorenova, i la Penedesfera també. Ara es podria dir que ja no només és blocaire, sinó és qualsevol persona interessada a les tecnologies de la informació i de la societat del coneixement. I en aquest transcurs que hem fet d'un any hi ha hagut molts canvis. A les 5 de la tarda, les jornades avançaran cap a descobrir quins són els canals que fan servir el grup de música i participaran membres de l'Accent Busto, dels Buos i del TRAC Concurs de Música Jove del Vendrell. L'última taula rodona tractarà del tema del vi i el cava com a nous reptes a internet, en què es coneixerà la presència del món vitivinícola a la xarxa. Les jornades de la Penedesfera, que són gratuïtes, compten amb la col·laboració de Ràdio i Televisió El Vendrell per tal de poder seguir les taules rodones o intervenir des de casa. Dir també que no només és un acte presencial, que les places seran limitades per qüestions d'espai a Viladecavalls. Les inscripcions es poden fer des de ja mateix a través de la web de la Penedesfera, penedesfera.cat. I qui no pugui assistir a l'acte, doncs dir-los que no és un problema, perquè les jornades de la Penedesfera es retransmetran en directe a través d'internet, a través d'un enllaç que penjarem a Televisió Vendrell. Qualsevol persona, des de qualsevol part, ho podrà retransmetre i poder veure les jornades, fer el seguiment via IP, i que a més també s'oferirà la possibilitat de poder preguntar als ponents des de casa. Hi haurà pantalla i projector que el moderador anirà controlant i qualsevol consulta o pregunta o poder intervenir en el debat es podrà fer també des de casa. L'Institut d'Estudis Penedesencs s'ha implicat també en el portal de Penedesfera. L'IEP té una nova secció de tecnologies de la informació i dona suport institucional a la Penedesfera.